Quan sortim a la natura sempre és important, a part de la nostra bossa d'escombraries, el xiulet, tenir forma de poder fer foc, d'acord? Perquè a la nit baixa la temperatura, podem tenir hipotèrmia, etc. És important que sempre portem el nostre encenedor, però hi ha gent que bueno, li pot agradar també l'ús del ferroceri. Què passaria si el nostre encenedor no funciona i tenim un ferroceri, o no portem encenedor i tenim un ferroceri, però ens hem fet mal a una extremitat, a un braç, a una mà, i no podem fer el moviment que ja sabem, d'acord? Perquè una mà està inutilitzada, només tenim una mà. El que farem avui és ensenyar com es podria fer. Això seria una forma. Òbviament, hi ha mil formes. Una de l'altra podria ser clavar el ganivet a una branca, col·locar-ho entre dues pedres i fer tibar del ferroceri, d'acord? Però sempre hi ha moltes formes. Ens hem d'oblidar de la tècnica com a ABC, d'acord? I entendre com funciona per al moment que ho necessitem, poder fer-ho de mil formes diferents.